a Girona, a l'Espai Gironès, al Capravo de Sal. És una jornada per gaudir, per compartir amb els petits productors, per compartir amb els clients de Capravo, els veïns de Sal, perquè la gent pugui conèixer el que es produeix al territori i el que tenim a cadascuna de les comarques. Ajuda molt bé perquè moltes vegades, inclús encara que sigui un producte de proximitat, la gent no el coneix. Vinc d'Olot i hem provat les hamburgueses Natros, que també són de la Garrotxa i molt bones. No la coneixíem, estàvem per aquí perquè anàvem a l'Espai Gironès i ens hem parat, hem vist això i hem dit, vinga, va. És l'oportunitat perquè la gent degusti un producte, conegui el seu productor, conegui els seus orígens. I sobretot que els agradi, que és el més important, i que el comprin a Capravo. Des del 2013, a les comarques gironines hem començat a treballar en 47 nous productors i gairebé són 400 nous productes. Aquesta és la tercera edició que fem a Sal, a Girona, i és una festa que està consolidada. És molt important el paper que juguen les cooperatives al nostre programa de proximitat i en aquest cas tenim vins, tenim olis, tenim una representació sobretot d'aquests productes tan apreciats dintre les comarques de Girona i els nostres clients. Hem provat, diríem, el que és l'embotit, el bull blanc, el negre, el que són les patates rotllo de Fritz Rabbit i tot aquest món. Després hem anat a provar les anxoves de l'Escala, que estan boníssimes, que jo he vist que eren de l'Escala i he pensat, perfecto. Avui estem aquí amb Capravo per presentar els nostres productes, els nostres gelats, sobretot, i sobretot la novetat del gelat de crema. Són gelats que fem amb llet fresca del dia. En aquest cas, el gelat de crema és infusionat entre vainilla natural i canyella i llimona. El nostre producte fa 100 anys que es fa igual, que des dels avis ha passat als nets i als besnets. Portem aquí l'arròs de l'avi Trias. Està plantat, diguéssim, a la zona dels aiguamolls del Baix Empordà, la zona del Montgrí, que és una terra molt fèrtil. Per mi, personalment, els aliments de casa són els millors. El que hem de fer és apostar pels productes de la terra, per l'alta qualitat dels productes. Nosaltres ens posicionem com tots els que estem aquí presents com productes de molt bona qualitat, productes que podem, que sabem el seu origen. Fent un petit descompte a la gent que s'acosta a la botiga perquè aquesta barrera que a vegades suposa que és el preu i el desconeixement dels productes, que sigui més favorable a provar el producte. El que ens ha passat en aquesta fira és que molta gent es pensava que només estàvem en fires petites de pobles i de festes majors i així, i ha anat molt bé perquè han vist que també ens poden trobar el seu dia a dia quan van a fer la compra habitual de la setmana. Capravo aposta pel producte de proximitat i pels propers anys aquesta aposta volem que sigui encara més reforçada i encara amb més intensitat del que ha estat els últims anys.